Una baralla que es va produir la passada matinada de diumenge a Cambrils en acabar el concert de la Diada Nacional al Parc del Pinaret ha acabat amb una denúncia per lesions i insults homofòbics. Un grup de joves, alguns d'ells del municipi, denuncien que van començar a ser increpats per un home a la zona del Passeig d'Albert, rebent comentaris de caràcter masclista i homòfobs. Anàvem el grup al davant i aquest noi i una noia al darrere. I li van començar a fer comentaris masclistes sobre la noia, com dient que si li deixava fer el que estava fent, perquè estava fent una mica de tonteries, que l'havia de tindre controlada, no sé què. I el noi, doncs, per no ficar-se en merders, doncs, va decidir ignorar-los i va ser quan van començar a dir-li això, què passa, que ets maricón. I doncs li van començar a cridar maricón i tres persones del meu grup, doncs, vam anar a aquesta persona a dir-li, a demanar-li que parés, que li deixés de cridar i insultar el nostre amic. Segons expliquen els joves, quan li van demanar que parés, l'home va començar a agredir-los, moment en què altres veïns del poble, fills i treballadors de dos restaurants cambrilencs, segons apunten les víctimes, van afegir-se a la baralla. Quan el nostre grup vam anar a parar, doncs, l'agressió, la resta de persones que anaven amb aquest home es van afegir i ens van començar a donar cops, a estirar del cabell, a llançar pel terra. Ens cridaven i anaven com molt fixats a fer-nos mal. I llavors, a la mínima que nosaltres intentàvem separar-nos, intentàvem baixar una mica cap riera baix, però ens perseguien. I ens tornaven a agafar i a estirar els cabells i llançar pel terra. I, bueno, entremig, doncs, alguns de nosaltres vam poder sortir de l'agressió i vam poder trucar a la policia. I no va ser fins que va arribar la policia que no van parar d'anar per naltros, aquesta gent. Els denunciants asseguren que no volen anar contra cap negoci en particular, sinó fer públic que, segons afirmen, hi ha veïns del municipi que utilitzen la violència de forma indiscriminada. A part de la denúncia, sí que hem fet un comunicat que l'hem compartit a les xarxes socials, que sí que mencionem uns establiments, però en cap cas, doncs, volem atacar aquests establiments. El que volem és que la gent de Cambrils sàpiga que treballadors i fins i tot fills de propietaris d'aquests llocs, doncs, ronden pels nostres carrers i són violents i agressius contra qualsevol persona, encara que no se'ls digui res. I això, doncs, volem que la gent en sigui conscient de que fins i tot gent de Cambrils de tota la vida, doncs, que arriben a ser perillosos. Fons policials han confirmat a Canal Reus que els Mossos d'Esquadra han obert diligències per esclarir els fets. Els dos establiments on tindrien relació els agressors, contactats per aquest mitjà, han negat qualsevol mena d'insult d'aquest tipus i almenys un d'ells estudia presentar una denúncia contra els joves pels danys que pot rebre el seu negoci, afirmen. Des de l'Ajuntament de Cambrils es troben amatents a la investigació, condemnant qualsevol mena d'acte violent i recordant que el concert del Parc del Pinaret comptava amb totes les mesures de seguretat necessàries, així com un punt lila per prevenir agressions.